La vida ens ha posat a prova com no ho havia fet mai abans. Ha decidit declarar l'estat de pandèmia. Quan crèiem que tot estava controlat, el món tal com el coneixíem va començar a trontollar. D'un dia per l'altre, es van buidar els carrers, es van paralitzar les empreses. Però en el moment més difícil va sortir el millor de cadascú. Estàvem separats, però més units que mai. Des d'aleshores, ens hem inventat noves maneres de treballar i de comunicar-nos i ens hem adaptat al nou entorn. Professionals sanitaris, empleats i empleades de comerços de primera necessitat, transportistes, pagesos, ramaders, tots han demostrat una gran responsabilitat i entrega. I una vegada més, s'ha fet evident la importància de les empreses a la societat. Perquè totes, petites, mitjanes i grans, són essencials per al benestar social. Per això, ara més que mai, Incorpora continua estant al seu costat, assessorant les empreses per saber quines necessitats de contractació tenen i que puguin fer front a la nova situació del mercat laboral, apostant per l'ocupació com la millor eina d'inserció social. Junts, tirarem endavant. Incorpora. Feines que donen vida.